2:15 del vespre, tornem en el Tu Anuncies, puntualment en directe aquí a Canal Català, i ho fem amb la secció del pulsòmetre. Alexandra, avui toca parlar de consulta sobiranista. Sí, del 13D, d'aquell diumenge tan famós que ja ha passat. No sé què van fer, si van anar a votar, si no, volem que ens ho expliqueu. Va ser una mobilització voluntària, sense suport institucional, i a la qual van participar, van anar a votar més de 200.000 persones. Finalment hi ha hagut desavinences entre els promotors d'aquesta consulta. Una consulta sobiranista. Vostès creuen que ha estat un èxit o un fracàs? Crec que és inoportú. Malgrat estic d'acord, no crec que sigui el millor moment. Doncs que ha sigut un èxit en quant a que hi ha hagut gent que ha pogut dir el que volia dir y un fracaso en cuanto a participación. Bueno, en verdad para mí todavía no he visto que haya sido un éxito, ¿no? Porque si se han llevado bien en serio las cosas, falta mucho todavía que ver. Para mí como inmigrante sí que es importante, pero yo ahora no he podido ocurrir. Bé, jo crec que ha votat molt poca gent, no? I considero que bueno, un fracàs no ha sigut, no? Però podia haver votat molta més gent de la que ha votat. Bé, em va semblar molt positiu per Catalunya. Crec que la gent va respondre bastant bé, anant a votar la majoria de gent. Jo personalment no vaig poder-hi anar, perquè soc de Banyoles, hauria d'anar a votar allà i no estava aquí aquest cap de setmana, no vaig poder-hi anar. Ha sido un fracaso porque las personas no se han acercado a decidir qué es lo que quieren, si quieren independizarse, y me parece que ha sido un fracaso. Un èxit rotund, i espero que aviat vingui aquí a casa nostra per poder votar, perquè ho desitjo molt, que Catalunya sigui independent. Crec que realment la resposta de la gent catalana va ser força positiva. Crec que la gent emigrant pogués votar també em va semblar molt positiu per intentar unir a tot Catalunya. Aquesta era la nostra consulta popular feta a Barcelona, lloc on encara no es podia anar a votar sobre la independència de Catalunya, però que esperem que properament hi arribi. Alessandra, avui qui hem portat t'acompanya? un dels promotors d'aquesta consulta. Ella és la Carme Forcadell, vicepresidenta de la Plataforma pel Dret a Decidir. Bona nit, Carme. Hola, bona nit. Imagino que molta feina fins a l'últim moment, 13 de desembre, ja ha passat. Èxit o fracàs d'aquesta consulta? Èxit, rotund, a més. Clar, és que heu de pensar que un 30%, gairebé un 30% de la població censada que podia fer va votar. Això, clar, heu de comparar els mitjans que hi ha. Quan hi ha una elecció normal, una elecció al Parlament Europeu, per exemple, es mobilitza l'Estat, la Generalitat, 5 partits polítics a Catalunya. Tenen espais gratuïts als mitjans de comunicació. Tothom mobilitzat per fer aquesta consulta. Tothom. Recursos humans, recursos econòmics. I, per tant, en alguns casos, a l'Estatut una mica més d'un 40%, a les europees un 37%. Aquesta consulta, un 30%, sense cap mena de recurs econòmic, només amb els diners de les persones que ho van organitzar i que es van organitzar per fer la consulta, per tant, és un èxit, no es pot comparar. Anem a les línies telefòniques. El 902 04 04 11 està obert perquè vostès també puguin dir les seves, si creuen que ha estat un èxit, si creuen que ha estat un fracàs, si hi estaven a favor o estaven en contra d'anar-hi a votar, i si creuen que també el resultat hagués estat diferent si hagués estat un referèndum vinculant. Qualsevol cosa que vulguin explicar aquí a les línies telefòniques seran ben rebudes. Anava a preguntar-te que, tot i que sí que hi havia una previsió, o almenys algun d'aquests promotors d'aquesta consulta havia parlat d'un 40%, una mica agafant les xifres d'Arenys de Munt, que es va fer al setembre. Jo no sé qui ha parlat del 40%. Nosaltres no havíem parlat mai del 40%, perquè per nosaltres, amb la situació aquesta, un 25% ja era un èxit, no? I, per exemple, Sant Cugat del Vallès, que és la població més gran que es va fer la consulta, va anar a votar gairebé un 26%, una quarta part de la població. Això, evidentment, és un èxit. I amb els mitjans que vau utilitzar, quants voluntaris han sortit al carrer per aquesta causa? Uns 15.000. 15.000 voluntaris. Voluntaris i voluntàries, sí. I quina ha estat la resposta política? Home, la resposta política suposo que ve ara, no? Ve ara. Vull dir, la prova és que jo estic aquí, que se n'ha estat parlant, que he tingut molt ressò internacional, molts mitjans internacionals, perquè, com sabeu, van venir observadors de tot el món, van observar aquesta consulta, van dir que podia ser model per als seus propis països i, a més,
el vicepresident del Partit Quebecois, el senyor Daniel Turc, va felicitar explícitament pel reglament de la consulta, perquè era clar i transparent, i per tant va dir que estava molt bé. I això és molt important, no? Perquè va ser una consulta transparent, evidentment, es podia votar sí, es podia votar no i es podia votar en blanc. Tot i així, quan heu escoltat declaracions com, per exemple, el secretari d'Organització del Partit Socialista, el senyor José Zaragoza, que deia, ha demanat, de fet, no perdre's en debats que no porten enlloc i ha cregut que les consultes són una baralla política més. Després valorarem aquestes afirmacions del senyor Zaragoza. Nosaltres anem a les línies telefòniques. Hola, molt bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Quin és el seu nom? Sí, Maria Àngels. Doncs Maria Àngels, des d'on ens truca? Doncs miri, us truco de Barcelona. Expliqui'ns la seva opinió sobre La aquesta meva qüestió. opinió és que aquesta consulta ha estat de fàbula. Ha sigut molt important perquè era una cosa així, abans no podíem fer-ho. O sigui que encara que no serveixi per res, almenys hem donat una mica d'ànims a la gent que pensem que sí. Vostè creu que no servirà per res, aquesta consulta del Això passat és 13 de desembre? Bueno, és que hi ha tantes coses que ens deixen una mica, vull dir, amb sabor que no és gaire bo, però aquesta consulta jo veig que de mica en mica anem avançant, perquè una cosa així no ho havíem pogut fer mai. Entens? Però clar, cada mica podem fer una mica més. I jo crec que poden dir o poden fer, però el sentiment dels catalans no el trobaran mai, i aquest el tenim molt fort. I és que sí, completament. Quan vostè diu que no ha servit per res, vol dir que no és vinculant, no és però que vinculant, ni han realment sí tingut que mèdits, anima la gent però- a poder-se expressar. Exacte, però jo crec que amb medis i d'una altra manera, vull dir, seria, bueno, fantàstic. Jo crec, Doncs moltes gràcies per la seva trucada. De res. Gràcies, molt bona nit. Adéu. Sobre les declaracions que feia el senyor Zaragoza. Què en Bueno, jo pensa? vol dir una cosa, que no és vinculant, és veritat, però tampoc la votació que van fer per la Constitució Europea no va ser vinculant i ningú no li treu ni validesa ni legitimitat i per tant jo penso que és vàlida. I els polítics sortien al carrer a fer-se bandera que la gent anés a votar, que era molt important. Evidentment, per tant, I en doncs... aquesta consulta no hem vist tampoc els polítics sortint a les pantalles de televisió dient que s'havia d'anar a votar. No, ni espais gratuïts ni res, és a dir, a més hem tingut només ha sortit gairebé a l'últim dia, el 13 sí que hem sortit molt, però el 13 quan tota la feina ja estava feta. És a dir, clar, si compares has de comparar tots els mitjans d'uns i dels altres, després podràs dir, però tot i així, doncs, ha estat un èxit. Reaccions polítiques. El que anava, José Zaragoza. Bueno, jo penso que... Com per exemple, És el que ha de dir, no? Clar, evidentment, ells estan ancorats amb l'Estatut, per tant, aquesta consulta sobrepassa el marge de l'Estatut i per ell, evidentment, és estèril, suposo. Però per a la gent que creiem que l'Estatut no resol els problemes de Catalunya, doncs aquesta consulta és molt important. Em sembla que ell, el seu paper de polític i com a representant del Partit Socialista, que evidentment no és independentista, doncs és el que ha de dir, ha de treure importància. Unes altres reaccions entre els mateixos promotors, que això jo m'imagino, no sé com t'ha quedat el cos, no? Aquestes desavinences entre els mateixos promotors d'una consulta. Semblava que tots anàveu a una, però el resultat que els resultats crec que no han agradat a tots per igual. Bueno, això els ho hauràs de preguntar a ells. Nosaltres, jo com a vicepresidenta de la Plataforma pel Dret a Decidir, considerem que aquesta consulta ha estat un èxit. Continuarem donant suport a les entitats que vulguin fer aquesta consulta i en tot cas les desavinences seran amb una part d'aquestes persones, però no en tot. I en tot cas pregunteu-vos a les persones que han dit públicament les manifestacions que han fet nosaltres. No, evidentment, això no ajuda. Això no ajuda, sí. És cert que això no ajuda, però en tot cas han de ser ells, no? Suposo que et refereix al senyor López Tena i al senyor Carles Mora, que és l'alcalde d'Arenys de Munt, però en tot cas és una cosa que hauríeu de preguntar a ells. Nosaltres, com a Plataforma pel Dret a Decidir, no entrem en aquest joc, no? Vull dir, nosaltres continuarem donant suport a la consulta i hem estat formant part de la coordinadora i en tot cas, ara com a Plataforma pel Dret a Decidir continuarem treballant per la consulta.